Sí, és cert, perquè esclar, no és una cosa que he comprovat o que hem comprovat, però sí que ho explica una persona que és experta en això. I aleshores diu, si tots els filets que formen part dels conductes cerebrals es processen l'un darrere l'altre, farien 150 milions de quilòmetres. És a dir, la meitat del camí entre la Terra i la Lluna. Com una mena de petit miracle del tacte. El que sí he pensat, jo crec que a la meva vida, diguem, estudi, doncs he tingut una època que he estat molt interessat per la matemàtica, molt. I es pot dir que aquesta via de gran interès per les matemàtiques és una via que em va portar a fer una tesi sobre el que ara serien els rudiments de la intel·ligència artificial, de la traducció automàtica, que és el tema de la formalització dels llenguatges. Perquè quan has fet una mica de matemàtiques amb un cert grau, doncs llavors tu veus el llenguatge també d'una altra manera. El llenguatge és una combinatòria. La matemàtica, en realitat, és també això. De fet, la matemàtica és un tipus de llenguatge generat per llenguatge natural. Sense llenguatge natural no hi hauria llenguatge matemàtic. Diríem això, és un llenguatge generat per llenguatge matemàtic. Llavors vaig anar del llenguatge, d'aquesta teoria de llenguatge, vaig anar a la llengua, estructures lingüístiques, cada vegada més interessat per la semàntica, és a dir, els significats, els conceptes, tot aquest món, la pràctica del llenguatge. El llenguatge ja ha eixamplat en la comunicació, llavors una teoria de la comunicació. Aquí anava molt bé la matemàtica, perquè jo crec que la teoria matemàtica de la comunicació